París, Tennessee, de Jeremy Soupart. 16 temps, 4 parets. És un ball per principiants. Començarem fent dos talons. Taló dret al lloc, taló esquerre al lloc. Un pas a la dreta, hook, per darrere, un pas a l'esquerra, hook. Ball a la dreta, 1, 2, 3, acabat amb un hitch, i cap a l'esquerra, pas, per darrere, i amb un quart de volta, xafa amb l'esquerra, 1 i 2. En aquesta paret, taló dret al lloc, taló esquerre al lloc, pas a la dreta, hook, pas a l'esquerra, hook. El ball, 2, 3, hitch, 1, 2, xafa fent un quart. Amb els counts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. París, Tennessee. Thank you.